Avui farem steak tartar. Un plat de carn que no cal cuinar gaire. Diu la llegenda que els tàrtars es posaven els trossos de carn crua sota la sella del cavall i a mesura que anaven cavalcant, doncs la carn es anava estovant. Nosaltres fem una versió una mica més civilitzada i el que fem és agafar aquesta carn crua picada i amanir-la amb unes quantes coses per donar-li un bon gust. Per fer l'steak tartar necessitem filet de vedella. És important que la carn sigui bona, ens ho mengem cru i ha de ser una carn bona. I tallada a mà, picada a mà. El carnisser de confiança ja us ho farà, que és el nostre cas, ho ha fet ell. Mitja ceba tendra hi posarem. Dos cogombrets. Una dotzena de tàperes, més o menys. Mostassa antiga, hi posarem un parell de culleradetes. També un parell de culleradetes de salsa Perrins i gotes de tabasco. Això sí que és ben bé el gust de cada un, qui li agrada més picant o menys picant. Nosaltres hi posem sal grisa, que dona un toc especial, pebre, oli d'oliva verge extra, el rovell d'un ou i, per acompanyar, torradetes de pa. Amb la màquina de tallar fiambres fem unes llesquetes ben primes. El pa està semicongelat, que les posarem al forn i serviran per acompanyar les tartars. I ara és qüestió d'anar afegint tots els ingredients. Comencem tirant-hi un bon raig d'oli i ja anar bastant i anar remenant. D'oli n'hi posaré més, queda bastant curt, però bueno, ara ja hi poso un parell de culleradetes de salsa mostassa antiga. També hi tiro un parell de culleradetes o tres de salsa Perrins. Si comencem pels líquids, l'avantatge és que és més fàcil pastar i remenar. Unes gotes de tabasco. A nosaltres ens agrada picantet, doncs no us espanteu, però això es pot fer amb 4 o 5 gotes, i prou. El rovell que he separat de la clara. El rovell d'un bon ou, també. I ara ja hi afegeixo els sòlids, diguem, ceba, els cogombrets picats i les tàperes picades. Tot això ho hem trinxat a ganivet, potser no cal, però queda més bé. I ara és qüestió de remenar-ho fins que s'integri ben integrat, tot plegat. De sal, de moment hi tiro més o menys la meitat. Pebre, un bon toc de pebre. I ara, després d'integrar-ho tot ben remenat, doncs ara serà qüestió de tastar-ho i anar corregint les mancances. Si hi ha sobres, si hi ha coses que ens sobren, ho tindrem més difícil per corregir. Ja està al nostre gust. Ara és qüestió d'emplatar-lo. Farem servir aquests motlles. Ja el tenim a punt. L'acompanyarem amb aquestes llesques de pa torrat, bones, i ja podem treure-ho del motlle, i ja el tenim a punt per menjar. Molt bon profit!